Com han vingut les eleccions s'ha arreglat una miqueta, però el tema de les aceres per tots els barris i tots els carrers està fotut. I també facilitar les aceres ja per la gent discapacitada, que també crec que hi ha molt que desitjar, i crec que tots aquests canvis de carretera que fan de sentits hi ha que són un desastre. Vas amb el cotxe i vas malament, hi ha carrers que estan fets, diguem, un desastre. Però bueno, jo m'és igual per dir que hi sigui, però que el que entri, que ho faci bé. Hi ha molta herba a les voreres, excrements dels gossos i tot això, i suposo que, ve una mica de l'Ajuntament i una mica també del civisme de les persones. S'ha instaurat, sobretot les últimes setmanes, una mica de por a la ciutadania, perquè hi ha hagut diversos robatoris, sobretot a la zona del Remei, i jo crec que el més important és garantir la seguretat dels ciutadans, perquè crec que és el més important per poder confiar en un alcalde en condicions. Encara que la mainada cada vegada juga menys al carrer, però els pocs que veus, els veus sempre en grups, en llocs que no tenen on tastar. Jo trobo que haurien de fer més activitats, perquè trobo que la Bisbal és molt avorrida, sobretot quan és festa, que no hi ha gairebé ningú. I trobo que s'haurien de fer més activitats, ja no només per nens, sinó per joves, i ja també que sigui un ambient de totes les edats. Faltaria un cinema una miqueta més competent. Per la gent gran no n'hi ha res, i per la joventut tampoc. Està tot perdut. De poder estar pendents una mica de les persones grans, perquè jo sé que faig voluntariats, faig serveis socials, i l'Ajuntament és el que menys aporta res d'ajudes. La gent gran, almenys una sala para poder ir nosotros a hacer algo para la gente grande que no tenemos nada, donde hay ningún sitio. Nos quitaron el splay y ya después ya nada. Bueno, de cursar pràcticament es pot dir que no tinc cap queixa, perquè al ser petitot ho tenen aviat. Sempre han dit allò de poble net, poble sa, i ho tenen bastant ben arreglat. A Monells en concret, clar, tenim una mica el problema de la invasió turística amb segons quines puntes, no? Sobretot a l'estiu, per Setmana Santa. Doncs, sí que en algun moment l'Ajuntament s'ha posat les piles amb això, ens han tallat algun carrer, han fet algun carrer que no hi podien passar, però la gent no ho respecta. Pues jo què sé, els camins del voltant, així, camins d'anar a caminar o anar a bici, així, poder un pèl més arregladots. Només per mi el més essencial és preservar el bon clima dintre de la comunitat, o sigui, intentar això, que tothom es senti mínimament bé, i que no deixar créixer exageradament ni anar a especular ni conyes d'aquestes. O sigui, evitar una mica el que ha passat a la Costa Brava. Que a mi el que m'agrada de la Bisbal és justament això, que encara té aquesta mida que es pot aguantar. Doncs guaita, m'agradaria que fos l'alcalde de tots, que no se posés els diners a la butxaca, que es baixés el sou, perquè m'han dit que cobra molt, i que mirés per tota la ciutadania en general. Que es cuidi una mica més d'aquesta zona, que està una mica oblidada, aquesta zona d'aquí. Sí, està una mica oblidada, Home, ara en aquests moments no sé què demanar-li, però que sigui equitatiu, que sigui legal i que miri de fer el que es pugui amb el pressupost tan ajustat que m'imagino que tenim aquí a la Bisbal, perquè som un poble petit i pobre. Jo és que pràcticament no he notat el canvi del que hi ha ara amb el que hi havia abans. Vull dir, ja dic, és que és fàcil de controlar, és un poble que és... Jo crec que és molt fàcil de gestionar. Jo li preguntaria al senyor alcalde o a l'alcaldessa si pensa posar remei amb el tema dels raïls que ens passen contínuament pel municipi. Tenim cada 2x3 curses legals i il·legals que ens matxaquen al territori, que es posen per dintre de les gavarres i que no es respecta gens primer que estem en emergència climàtica i no entenem com no es canvia el xip d'això, no? Vull dir, què fa la gent allà cremant gasolina d'aquesta manera, molestant? Que no estiguin només a l'Ajuntament, sinó que es deixin veure més. Per què l'hem de votar, no? Al final seria la pregunta, per què l'hem de votar? Doncs alguna cosa que ens doni sobretot credibilitat, perquè sabem que molts polítics venen molt de fum i després a l'hora de la veritat els hi costa complir, però jo crec que al final és confiança en ells i que et puguin
d'alguna manera demostrar que allò que diuen doncs ho faran i ho portaran a terme.